Al principi li va costar adaptar-s'hi, però amb el temps s'hi ha trobat més còmode. L'Eugenio té 71 anys i és el més gran del pavelló. Vivia en una habitació de relloguer a Horta i amb l'esclat de la pandèmia va preferir confinar-se aquí, a l'equipament per a sense llar de Montjuïc. Me levanto, tomo café, me fumo de cigarrito, patio, veo televisión, paseo para allá, paseo para acá. Y si vas a la calle y tienes dinero, aún puedes. Pero si no tienes, ¿dónde vas? L'espai es va muntar contrarrellotge perquè les persones que dormen al carrer a Barcelona es poguessin confinar. També per allotjar aquells que d'un dia per l'altre ho van perdre tot. Estaba empezando a trabajar, estaba haciendo una práctica en un hotel, pero con la cuestión de la cuarentena se cerró todo. Estamos aquí. Tenim persones que nosaltres ja teníem detectades, que formaven part del cens de les persones que habitualment pernocten a la via pública, però certament han vingut persones que fins al moment del Covid no pernoctaven a la via pública. Els voluntaris els donen menjar, fan activitats i tenen diversos serveis com ara dutxa, rober o una biblioteca, però no tots hi estan a gust. Ara hi viuen uns 170 homes i més d'una assegura que hi ha hagut conflictes. De noche te dan garbanzo y te dan frijoles, helado, congelado. Estamos recluidos para no contagiarnos, pero la gente que trabaja aquí, claro, ellos salen cada día. Yo me he fijado que los trabajadores no se les hace los controles tan duros como a las personas que trabajamos aquí. I el neguit arriba sobretot quan pensen en què els passarà quan l'espai tanqui. Me han ayudado con la comida y con el techo, con la convivencia. Y así tengo que estar a la espera de qué voy a hacer mañana. Tendré que volver a la calle, porque no tengo a nadie acá. Tot i que el futur és incert, hi ha qui s'ha carregat d'optimisme. Intento buscar mi trabajo, estoy seguro que voy a encontrar aunque como enfermero, aunque las residencias de mayores o los hospitales, me da igual, pero soy seguro que me encuentro mi trabajo, yo soy muy trabajador y me gusta mi trabajo. A partir de la setmana que ve, l'Ajuntament ja té previst tancar l'equipament unes hores. Només estarà obert per sopar, dormir i esmorzar.